Els bombers de la Diputació de València comptaran amb una nova seu situada a la localitat valenciana de Burjassot. El pati dels Escala de la Corporació Provincial ha acollit la presentació d'un projecte que tindrà un pressupost de 23,5 milions d'euros i 7.000 metres quadrats. Un projecte que unificarà les actuals dependències del Consorci Provincial de Bombers de València en una única seu central. Des de la Diputació de València, jo com a presidenta del Consorci, l'aposta és absolutament decidida, perquè a més fa moltíssima falta que des de les administracions públiques lluitem per tal d'evitar desastres com el que estem patint ara a la província de Castelló. I la veritat és que l'aposta tant per la prevenció, no sols per l'extinció, és absolutament imprescindible i des de la Diputació de València estem sempre allà al costat del Consorci Provincial. Són 7.000 metres quadrats, 14.000 de construcció, 23,5 milions sense mobiliari, la inversió que la Diputació de València i el Consorci Provincial de Bombers farà en aquest nou edifici d'oficines del Centre de Comunicacions i Control i del Parc de Burjassot, que s'ubicarà tot en la mateixa parcel·la. Les instal·lacions de la nova seu del Consorci Provincial de Bombers de València estaran formades per un edifici d'oficines, un centre de comunicacions i control i un parc de bombers que tindrà a més una torre d'entrenament. L'edifici d'oficines, amb el qual s'unifiquen les dues seus administratives que existeixen en l'actualitat, tindrà 6 plantes. A més dels espais de treball, comptarà amb una sala d'actes, una sala d'exposicions, aules de formació, vestuaris i menjador. Pel que fa al Centre de Comunicacions i Control, de 2 plantes d'altura, acollirà la sala de control, la sala de crisi i les sales de descans per al personal. Finalment, el Parc de Bombers es distribuirà en 3 plantes. Destaca per damunt de tot la torre d'entrenament de 10 nivells que al seu voltant connecta amb el pati d'entrenament i l'hangar. Comptarà també en un gimnàs i en sales de descans per als propis bombers.